en què hi ha alguns dels textos del Marc Torrecillas d'aquestes peces breus, algunes de les que heu vist aquí, però n'ha escrit moltes, no totes les que estem, i hi ha altres que no heu vist. O sigui que jo us la recomano moltíssima. I ara us deixo amb Bum Bum. És per enviar-ho a la tele. Has de premar el botó vermell i si no, no canvis el gros, que s'ha de donar bossa per
direcció. Sí. El meu nom és Isidro Terrats i Montaner. I això que tinc a la cintura és un artefacte explosiu carregat amb 2,5 quilos de goma 2. Avui he decidit immolar-me per exigir la fi del capitalisme i de totes les formes d'injustícia que perjudiquen a la nostra societat. Vull una Catalunya lliure de la lacra del feixisme. El camí ultraliberal i salvatge que ha pres la societat occidental m'ha impulsat a prendre mesures dràstiques que no hauria pres si la classe política no hagués fet la vista gorda de l'alba. Isidro, hòstia! La vista gorda? Què passa? Que content? I també has dit emputxat, camarús. Què? Que és un castellanisme. En català correcte es diu en pes. Disculpa'm un moment. I per això m'has interrompit. Interrompés i interrompó. Interromput. Gràcies. Però tu avui no et pots simular. Per què no? Home, que no veus que jo he arribat primera? Tot i aquests t'ho podran confirmar. A veure, sí o no? Sí! Jo hi era abans. Que tu què? Tinc raó o no? No. Tinc raó o no? Sí! Quan has arribat jo... Estava al lavabo. Ja saps que anem a fer-li amb la d'estopa aquí a Montaner amb Felip? Sí, va, i una mena. I ben grossa, tu mateixa, si vols. Per cert, no sé qui és també regat dels lavabos, però no hi havia paper hagut de fer servir uns fullatons d'hipoteques d'aquests que hi havia a l'entrada. Per favor, quin fàstic. Ui, que vulguis que fes, que passés a la posteritat amb el cumple de caca. No, però caca us digues davant de tothom, no? Si algú té una necessitat molt urgent, jo us aconsello que aneu a mirar. Perquè això de mateix és xampó. Jo fa setmanes que preparo un discurs. Ai, no saps el que m'ha costat descobrir com es munta una bomba. No, i aconseguir els materials. Tu com ho has fet? Pesa, per Amazon. No hagués arribat cap paquet. No, perquè me les feia enviar a la floristeria. Era ben vist. Però jo hi tinc més dret. Jo sóc més anticapitalista que tu. Sí que vas bé, Cigaré. Jo encara conservo les samarretes de Sofia de Còlica i Cortatu i el búster del Che Guevara. Carinyo, però és que abans de sortir amb mi sempre notaves el Pujol. Mira, si no fos per mi encara tindries el porquet de pan ple de monedes de 5 cèntims. Mira, ara no sé què dir, t'havia arribat abans. Però que ja he arribat No, demà. no et fa res. Vale, un moment. Un moment. Si ara vas i explotes, qui cuidarà la teva estimada floristeria? Qui regarà les teves precioses flors? No. Jo? Ah, sí? Per què? Perquè és la meva dona. Oh, ara sí, però quan em moris ja no ho seré. Fins que la mort ens separi, te'n recordes? Series capaç de deixar morir l'urgent? Mira, per la causa seria capaç d'arrencar-nos amb les dents i donar-los de menjar les vaques als urgències. No t'hi arrenques. Ah, no? Ho vols veure? Treu les vaques. Ets una egoista. Vols la glòria perquè sola vols ser la màrtir de la causa anticapitalista Anna Callau, l'heroïna del món lliure. Però si no es va fer el mateix, tot sigui Mira, si jo n'aprego aquest botó, morirem tots dos. I tota aquesta gent sabrà que vaig ser jo perquè tu no has gravat cap vídeo. No, para, que tu encara no l'has gravat. A més, l'hauràs de tornar a gravar. Per què? Ui, perquè has dit emputxat. I també has dit xacra. I què? Ui, que en català es diu xacra. Disculpa'm un moment. Ara es pot saber què coi fots ara. Buscar l'adreça electrònica de TV3. No, para, però per què? Perquè tot és més important de la història de la nova humanitat, ple de faltes d'ortografia. No em falta fotografia de res. Ui, quina vergonya, si em veies el professor Virgili. No sortia des de la nominació, ens la sent saber que he sigut jo. Ha estat, collons, no ha sigut. És que sembla que t'entrenis, Aquí està. Vale, d'acord, tu guanyes. Però com a mínim, fes-me aquest últim favor. No, la nostra causa no pot tenir uns fonaments plens de faltes d'ortografia. Va, carinyo, dona'm el mòbil, que et gravo. Un bé negre, un poder roser, ja fa ple d'anys que et conec. Vale, com a mínim deixa que repassi el text. Mira, Anna, jo t'estimo. Però no sóc idiota.
Oi que no sap greu? Retaràs. Sí, com vulguis. El meu nom és Isidro Terrats i Montaner. I això que tinc a la cintura... Abans de passar per casa a buscar la bomba, he deixat una carta ensobrada a la taula del meu despatx. I... Doncs que quan els Mossos la trobin descobriran el meu discurs. I tothom sabrà que vaig ser jo. Mentida. A qui creus que creuran? A un florista o a l'alcaldessa del poble? No m'acordo, és una estratègia d'aquestes que no són lleis polítics. Potser sí. O potser no. Previsora, preparada, precabuda. Aquesta nena vol fer carrera política barrant-nos a fer un canudo. Home, egoista! Al final només penses en tu i en els teus vots. Home, carinyo, és que no saps perdre, eh? Algú de vosaltres la votarà a Callao a les últimes eleccions? La Joana d'Arc de la política anticapitalista? Posarem unes piscines als parcs de Siguera, recordeu? I encara hem d'anar a banyar-nos al riu. Canviarem l'enllumenat, que és de la meitat del segle passat. Passejar pel poble de nit fot més poc un borbó amb escopeta. Això és demagògia barata. Ah, sí? Sí. De què diries que n'hem pres? No ho sé. Algú més de tragar-se les seves polítiques electorals? Empassar-se, hòstia, no tragar-se! A més, la política es basa en fer promeses, no en complir-les. Em puc creure que sigui s'ha dit. Sí? Sí. I el matrimoni? Quin matrimoni? El nostre. Què? Teu i el meu. Quan me festejàvem amb els prometa que hauries formar una família i tenir fills, i de moment els fills ni estan ni se'ls espera. Bueno, perquè abans volia servir al poble alguns anys. Alguns. Sí. Fa 10 anys que treballes a la casa de la vila, 8 que som casat i 6 que ets l'alcaldessa. Bueno, perquè en aquest món és molt difícil conciliar la vida personal i la professional. I de la maternitat no en parlem, que és que em poso a plorar. I llavors quan volies tenir fills? Als 60? Volia tenir fills quan haguéssim fet un món millor per a tots. Un món més just i més amable. Un món més respectuós amb el medi ambient i amb tots els éssers vius del planeta. Però està clar que la política no és prou útil per fer canviar el món, si més no quan és urgent i la humanitat està al llindar de l'abisme. És que la política és com una tortuga. És lenta i feixuga caminant per una pista plena d'obstacles burocràtics. En temps extraordinaris calen mesures extraordinàries! Treballar no, però la demà està clar que ens ha molt ràpid. Estona, collons! Per què has vingut avui aquí? Per ajudar la gent o perquè has fracassat com a política? Seràs idiota? Ho faig per vosaltres, estimaris conciutadanis, us ho prometo. Les grans revolucions necessiten grans sacrificis. Vale. Les paraules buides. Tot i aquest discurs explosiu estic convençut que cap d'aquests pot tornar a votar més. Ja em temo que no. És evident qui serà el nou alcalde del poble. Qui? Dona això vots Populi. Qui? Tothom sap que si no fossis tu l'alcaldessa seria el Xavier García Mussol. No! No! Vaig a Mussol, no! Si ara fas un munt ja pots donar per fer, ja pots anar a Guinea de les supermasiles i els prestan fulgència, que aviat serà un quart inglès. Seria terrible. Ah, tu tries. Ui, la mare que em va parir. En sèrio, Fulgenci? Atendràs els prats i les vaques perquè em fotin un cort inglès. No cau la cara de conya. El pobre no té hereus, ni família, ni res. Si ha de saltar pels aires, els seus terrenys passaran a ser propietat del consistori. Vai, Fulgenci. A veure, tu com dimonis saps totes aquestes coses? Perquè tu no t'ho creus, però a la floristeria no s'hi ve només a comptar. Oh, La gent quan entra a la botiga s'obre, com les flors que floreixen al maig. Jo els escolto fàcilment des de darrere del taulell i anar caïment, sempre acaben enduent-se pecunyes,
Gardènies... roses? Tenia raó. Què? Que aquí vull enganyar no serveixo per a res. No puc fer canviar les coses ni fer un món millor. Però si no puc canviar ni els penals dels pobres. Soc una inútil. Dona, jo tampoc diria això. Si no sabria regar ni un trinxerani. Però per què dius aquestes coses? La pensaries, però si no hi ha cosa més senzilla. A més, si parles com tu saps, doncs seria fortissa. Ja ho dius de veritat o només per animar-me. No me'l cor. Mira, pensa que les plantes els encanta que parlin amb elles, I els digues el que els diguis, t'asseguro que ni marxen corrents, ni ens giren l'esquena, ni et critiquen per darrere. Ai, que ets mono. I si deixés la política, em deixaries que cuidés les teves plantes i que les regués cada dia. Esclar que sí, però m'has de prometre que deixaràs la política. T'ho prometo. De veritat? Oh, Mitxo, no m'has oferit tan fàcil! Ai, i tu no saps com me n'alegro de que em tinguis prou confiança com per deixar-me a la floristeria. Com? He estat tan cega. Tu mereixes més que ningú ser la guspira que farà néixer aquest nou món. Mira, et dedicarem una estàtua al mig de la plaça Major on hi posarà en memòria del meravellós i generós Isidro Terrats, el florista comunista. I als teus peus sempre hi haurà margarides, geranis, petúnies. Vaja, jo recomanaria gladiolus i crisantens, però no pot ser gladiolus i crisantens. Clar que sí, jo me n'encarregaré. Promouré un decret llei que mani qui mani no n'hi falti mai. No, i també et dedicarem un carrer. El carrer de les Flors el rebatejarem pel carrer Isidro Terrats. Pues que m'ho ganes de veure. Ai, que ets mono. Bé, perdoneu aquesta incòmoda espera, però al final el meu marit, que és una gran persona i millor florista, serà qui tindrà l'honor de fer bum-bum! Fer volar pels aires aquesta infame oficina! Potser ara no ho veieu clar. Potser teníeu plans millors pel futur, no? Però creieu-me quan us dic que aquest fet serà un detonant perquè la gent obri bé els ulls d'una vegada per totes. Tot i que vosaltres ja no us obrireu mai més. Va, carinyo, dona'm el mòbil, que et torno a gravar. Ai, estava pensant que pel que fa al text, que facis servir les teves pròpies paraules. Si tens faltes d'ortografia, doncs ja ho atribuirem als nervis, pel gran moment i tal dia farà un any. Ui! I com que és tardíssim, millor que ho emetem en directe des del teu Instagram. No podria parlar una mica abans. Carinyo, que sortiràs a tots els llibres d'història, amor meu! Va, 3, 2, 1, ja. El meu nom és Isidro Terrats i Montaner i això que tinc a la cintura és un artefacte explosiu carregat amb 2,5 quilos de romanos. Avui he decidit immolar-me per no fer que la gent obri els ulls una refotuda vegada, que se n'adonin de per camí del capitalisme salvatge aquell no arribarem a cap puesto! Mort del capitalisme! I a camí del comunisme i de la llibertat! No vull acabar sense agrair-li a una persona meravellosa tot el que ha fet per mi. Ella és qui m'ha inspirat i qui m'ha ensenyat tot el que sé sobre el capitalisme. Es tracta de la meva dona, l'alcaldessa, Anna Carillo, sense que us no estar possible. Ai, però pots saber que confonts! Podria estar fent un mocionet de la Glòria. Però no em carat que te la mereixes tota tu, com si grall! Si això circula sí que no em votarà ni Déu. Què? Però no hem quedat que deixaves la política. I que si el cap del burgès capitalista d'en Xavier García Mussol, abans morta. Acabes de prometre! Ai, que ets mono. Gràcia. A més, tots aquests ho han vist i ho han sentit tot. Què no? Si ja estic acabada. Però com que no sortiran vius d'aquí, va, dona'm 10 segons
fons perquè pugui sortir després fas el pum. A veure, la gent parla en sentències, dius que ha estat tot una broma, que... Una broma? Em sembla que jo també. Sí, em fa la sensació que les nervis m'he oblidat de regar els llavis, no... Perdoneu, no és res personal. Oi que ho sabeu? Us prometo que si em voteu compliré totes les meves promeses. Vosaltres ara marxem com si aquí no hagués passat res. I tant, amiguis. Això sí, demà al matí us espero al meu despatx perquè em digueu com voleu que sigui el vostre poble en el futur. Ai, merda! La carta! Hem de passar pel despatx abans que la llegeixi algú. Va, carinyo! Va, carinyo, mira! Carinyo, em sembla que si d'aquesta ens en sortim o no anem a presó, hauré d'ensenyar a regar les plantes i a parlar amb elles. A parlar amb elles, per què? Perquè elles no voten. Va, tira. No em voten? No. Què tal, com esteu? Bé? Bé? Tenim fred, tenim calor? No, també. Sí? Sí? Bueno, doncs de moment només queda un text i una obra. I vaig a llegir. Són aquelles coses que no... Ara estic fent una miqueta de temps, sabeu què passa? És que aquest canvi, l'últim, és el més complicat, perquè s'han de canviar molta roba. Llavors, això està pensat perquè tinguin temps de canviar-se sense estimar-se. Sí? Originalment aquestes peces de teatre es fan en places, a baix d'un ajuntament, a un carrer, al mig del carrer, i amb l'Olga vam estar parlant, i ara surto una miqueta la xapa curteta, de fer-ho aquí en un teatre, cosa que és algo molt raro. Aquestes obres no es fan mai en teatre. Haureu entès que la gent parla del públic i necessitem molt el contacte, i això fa una miqueta... Avui és un dia bastant especial, això. Però aquestes obres, un moment, les fem al carrer. Val. 36 frases per no pensar. Ojo, la primera. La Terra és plana. La Terra és buida. 2. Déu és un meravellós home ros i blanc amb els ulls blaus. Déu és un vellet molt savi amb barba blanca que viu als núvols. 3. Animal! Els animals no tenen ànima, els animals no ploren. El toro no sofre. 4. L'home no ve del mico, ni tan sols una mica. L'home és el centre de l'univers i de totes les coses, especialment si l'home és de Madrid o de Barcelona. 5. Més enllà de Finisterre hi ha un esborang on el món s'acaba, i ho sap tothom. 6. Els negres són una raça inferior. Els xinesos també. Les dones negres i les dones xineses ja no ens respecten. 7. Gaudir del sexe és pecat. Fer-lo sense permís de l'altre no és pecat si l'altre és la teva parella. 8. Ni masclisme ni feminisme. Igualisme. 9. Si una noia és violada és perquè anava provocant. Davant d'una violació, igualtat. Ni amb la víctima, ni amb el violador. 10. Els reis manen per la gràcia de Déu perquè són divins. Les reines són unes segundones, tot i que algunes també són divines. 11. Els meus fills sempre seran més guapos i més intel·ligents que els de la resta del món. La nena fa coses increïbles per una criatura de la seva edat, i no és perquè jo ho digui que sóc el seu pare. 12. Jo tinc la raó perquè sóc bona persona i perquè penso bé. Els altres no tenen raó perquè són males persones i pensen malament. Els que no pensen com jo estan adoctrinats o mal informats. 13. La violència està justificada si es fa contra males persones o persones que estan equivocades. 14. La maté perquè era mi. I jo, amb les meves coses, faig el que em dóna la gana. 15. A la tele no es poden veure escenes explícites de sexe, però de violència i d'assassinat sí, perquè són ficció. 16. El feixisme s'ha de poder defensar democràticament perquè totes les idees són defensables i respectables. 17. Els nens, ho sap tothom, els agrada el color blau i a les nenes el color rosa. 18. Darrere de cada gran home hi ha una gran dona. Darrere de cada gran dona
hi ha un gran home que se sacrifica per deixar-la brillar. I no, tots els homes són iguals i les dones són més sensibles. Va, 20. Els homes no ploren, només es preocupen pels altres. 21. Els homes que ara diuen que són dones tenen un trastorn mental i s'haurien de pagar un psicòleg. I si no se'l poden pagar, dues pedres. La gent d'esquerres és més intel·ligent que la gent de dretes. La gent de dretes també. 23. El profe em té mania. 24. Si jo fos l'entrenador del Barça, aquests jugadors ho guanyaria tot. El que és evident és que les noies no poden jugar al futbol. Espanet, m'està fent... Va, poca broma. 25. 25. Jo no soc masclista perquè a casa planxo la roba i poso rentadores. 26. Jo respecto totes les idees sempre i quan siguin raonables i jo hi estigui d'acord. 27. La vida és així. Això és així perquè sempre ha estat així i punt. 28. Lo natural. És el sexe entre un home i una dona. La resta és artificial. 29. Lo natural és que els africans visquin a l'Àfrica, però que els europeus puguem viure on en surti... Però lo natural és que els europeus puguem viure on en surti dels... 30. Les lleis estan per complir-les. Sense lleis seríem uns bàrbars. No com ara. 31. La majoria sempre té raó. Especialment quan jo soc de la majoria. I això és democràcia. 32. Va, que ja acabem. Ningú canta ni línia, ni inicio, ni res. 32. Només pots estimar una parella alhora. Estimar-ne més d'una no és amor de veritat. 33. Hem vingut al món a guanyar-nos el pa i el cel. I el temps posa tothom al seu lloc. Vulgui dir el que vulgui dir. 34. L'univers és conscient i ens posa proves. 35. Jo crec en Déu perquè és lògic. Creure en extraterrestres que no ha vist ningú és estar molt lluny de l'anxo. 36. Hi ha coses que no es poden dir i hi ha coses que no es poden pensar. I jo penso que en general hi ha llibertat d'expressió, perquè tothom pot dir el que pensa. I per això jo mai no ho penso dues vegades abans de parlar. ressusciten i volen menjar-se els que estan vius. I
i els supervivents han de lluitar perquè no se'ls mengin. Era rocada. Què? Que no li veig la gràcia, Maria. A més, em sembla pecaminós i irreverent que parlis d'aquestes coses. Una verge de melis, de la millor fusta que es podia trobar, policromada, del segle XIX i acabeu de restaurar. Que no sembla bé, d'acord? El què no et sembla bé, exactament? Perquè no ho entenc. Que parli d'una sèrie de morts que caminen. A la Bíblia no diu enlloc que això sigui pecat. No em sembla normal, Maria. El que hauries d'estar fent és escoltar les pregàries dels feligresos i prou. Després arriba Setmana Santa i estàs més dispersa que tu. Em notes dispersa? És que estic farta de tot això. Les columnes, els bancs, els retaules, les parets... Cada dia és igual que l'anterior i aquesta rutina... Se'm cau l'església a sobre. I a sobre sempre veig el mateix perquè no em puc moure d'aquí. Si almenys escoltés les pregàries... És que ja no ve mai ningú, Cesc. M'avorreixo tant aquí dins. Mira, no et queixis tant, que tu com a mínim et treu una passeja un cop l'any, Que no tinc aquí els tractes de campana esculpit. Ja, em sap greu. Si com a mínim vingués la gent com solia fer-ho abans. Mare de Déu, Maria, però si sempre et queixaves que no estàvem mai sols, de l'anar i venir dels capellans, de les monges, els feligresos... Dels nens que se t'enfilaven per tocar-te la barba a veure si era de debò. Sí, tu no t'hi atrevien pas, no? Noi, quina devoció. Soc una verge, la Mare de Déu. A mi ningú no em parlava a sobre. Només faltaria. De tant en tant no estaria pas malament. Com ho has dit, això? No he dit res. On tant que has dit? No, que sí, que has dit? Que de tant en tant no estaria malament que algú em posés la mà a sobre. Maria, no saps el que dius, Com es nota? Que no saps el que és que vinguin els nens i desseguin les faldilles o t'estirin la barba o et toquin el bastó. Per no parlar quan venen amb tot de llaminadures i acabes amb xiclets, piruletes i caramels enganxats per tot arreu. Que ja no hi ha respecte per res, home. Que sóc el patró del poble. Bé, sí, excepte a les verges. A les verges no les toca ni Déu. Precisament. Una mica menys de respecte no aniria pas malament. Si em veiéssim més com una dona, no com una verge. Perdona, perquè potser jo també començo a sordejar, però què és el que acabes de dir? Lo del respecte no, això ho entenc. Què fem aquí, Cesc? Oi. En ple segle XXI no té cap sentit que ens passem el sant dia aquí tancats sense fer res, esperant que entri algun devot per encendre'ns un ciri o resar-nos una plegària mentre nosaltres fem l'espatillot. El món ha canviat, saps? Cada any que surto ho veig en la gent, les cases, els carrers... Saps? Ara les persones poden comunicar-se a distància amb uns aparells que es diuen mòbils. Sí, els he vist. Hi ha gent que es passa la missa sencera amb els ulls aquí, a dintre d'aquests trastos. Són cosa del diable. I hi ha unes coses que es diuen avions. Avions? Avions! La gent s'hi enfila i poden volar com si fossin ocells. Maria, no em prenguis el pèl. Soc sant, no ruc. De veres, Cesc, te'n faries creus. La roba, els pentinats... Allà fora les coses canvien molt de pressa. En canvi, aquí dins, tot està com sempre. És la casa del Senyor. No podem deixar-nos influenciar pel que passi més enllà d'aquestes sagrades parets. No vinc a parar. La nostra obligació és mantenir-nos ferms, escoltar les pregàries de la gent, donar-nos esperança. Les modes canviaran, tot passarà, però nosaltres perdurarem. Si venen 4 gats, iaies i beates. Són els nostres fans i els devem a elles, és el que hi ha. I quan ja no vingui ningú, ens omplirem de pols. Aquesta crisi de fe passarà, creu-me. Quan la gent se senti perduda d'altre cop, quan s'adonin que no tenen res, ens trobaran a faltar. Quan se n'adonin que la freda modernitat dels nous temps no és més que un miratge, vindran a buscar
Aquests aparells, que fan servir per comunicar-se a distància, no són més que falsos ídols. Es pensen que tothom els estima, que tenen 1000 amics, se senten més valorats per la quantitat que per la qualitat. Però quan se n'adonin que estan vivint una mentida, aquí ens tindran, a tu i a mi, per donar escalfor a les seves pobres ànimes. Sant Francesc d'Assís! Ets un poeta! Vasca. Abans de ser sant vaig veure món, no morir. I no t'agradaria sortir d'aquí? Ni que fos una estona? Dona, sí. Encara curiositat segueixo tenint, clar, sí. No soc de pedra. No. Ja m'hi he fixat. De què rius? D'això que has dit? De què? Jo tampoc soc de pedra. No, tu ets una verge de l'Eris policromada, és una forma de parlar. Em pregunto... Quants anys fa que som aquí, tu i jo? Jo fa 227 anys. Exacte. A tu em van portar 63 anys més tard, ho recordo perfectament. De debò? Sí que no recordo, però vam col·locar i l'artista feia els últims retocs, es va ser Cesc, estaràs sol. Ja està de boig. Gràcies, senyor, jo em mereixo això. I aleshores, disculpa'm la molèstia, però aleshores vaig pensar en Adam i Eva. De debò? Adam se sentia sol al paradís i Déu li va portar una companya. Però potser oblides que hi ha una petita diferència entre ells i nosaltres. Sí, segur que sí, clar. Ells no duien res posat. No, res, no. Aleshores vas pensar que tu i jo érem com Adam i Eva. Però una fulla de barra, una fulla de barra, vingues. Fred, què hem passat aquí tu i jo aquests anys i ara tinc la calor? Sí, jo també deu ser cosa del canvi climàtic aquell que està fent estralls. Paco! No et faràs que em digui Paco, Francesc? Ja estic farta de ser una verge. I això no pot ser considerat... Calla, tonto! Ai, mira! Així no arribarem enlloc, Ja em diràs què podem fer tu des d'allà i jo des d'aquí. Em sembla que hem somiat per sobre les nostres possibilitats. Si no fotem... Què vols que passi? Per més mare de Déu que sigui, només soc una trista estàtua de fusta. No diguis això, dona. No faig miracles. Me cago en té! Has dit un miracle, oi? He tingut una idea. Què? Si Déu em va escoltar una vegada i em va portar una companya, perquè no m'hauria d'escoltar una altra vegada. Santa innocència. In nomine Pater et Filis et Spiritus Sanctum.
vil servidor. Ja sé que una vegada et vaig demanar que em portessis una companya i... Ella sé que és la teva mare, però... Francesc! Espera, Per arreglar això sí que caldrà un autèntic miracle. senyor, sisplau, només et demano una cosa cada 150 anys. Series tan amable de pujar aquí i posar-nos aquesta peana al mig. Per favor. Saps què fas? Espera, potser som estàtues de fusta i no podem caminar, però podem mirar de fer un miracle. Sí, sisplau, com vulguis. Sí, no pesa gaire, pots fer-ho. No em poden acompanyar els teus arcàngels. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. No veies un miracle? No s'ho creuran quan es trobin així. Mare de Déu, ens farem famosos. Sortirem ara, Tili. Verge,